Presentem la 14a edició de la realitat de l'ajuda. Us he posat aquí en falta les dues primeres que no les tinc, però portem 14 anys fent aquest anàlisi anualment. Aquest anàlisi en el d'aquest any podreu trobar com en el de cada any, en el capítol primer, el que és pròpiament l'anàlisi de com estan les dades de la cooperació internacional i de la cooperació espanyola també, tant que és la central com la de la centralitzada. Trobareu també en el segon, el tercer, el quart capítol, temes referents al segon capítol, a el que és el pla estratègic del govern espanyol que caduca en aquest mes. En el tercer, unes propostes pel govern espanyol de cara a la presidència europea que comença el gener del 2010. I en el tercer, en el grup de cooperació de la Politècnica de Mèdics, ha demanat una anàlisi del tema de canvi climàtic i pobresa, que com sabeu és un dels temes que ens preocupa perquè aquí acaba afectant més el canvi climàtic, que és els més desafavorits del planeta. Només perquè tingueu una mica d'idea del que trobem al llibre que teniu a les vostres mans, i entro directament en el que seria el tema dels continguts del propi llibre, però m'he deixat de presentar. A la Verònica. La Verònica forma part de l'equip que ha redactat la realitat de l'ajuda d'aquest any i que després ens entrarà a detalls concrets del que s'ha anat trobant a les dades d'aquest any. Faig una primera valoració de trets significatius que hem trobat per sobre, després li cedeixo la paraula perquè ella entri en els temes més concrets. Mireu, doncs, hem fet doncs aquesta edició de la realitat de l'ajuda a partir de les últimes dades que tenim, que són les del 2007. Encara que estem pràcticament acabant el 2008, les últimes dades que tenim fiables són les del 2007. La realitat de l'ajuda la comencem a treballar cap al mes de març, quan ens comencen a arribar algunes de les dades que tenim, i a mesura que van arribant anem podent tancar les coses. A mesura que hem anat tancant la realitat de l'ajuda, la crisi financera ha anat prenent rellevància en els mitjans de comunicació i d'alguna manera sembla que ha sigut, com aquí diu, ocupar espai del que són les dades que fem avui. Però més aviat ha estat tot el contrari, res més lluny de la realitat, i les dades i l'anàlisi que tenim avui aquí sobre parlen per si sols de la situació extrema que està vivint la gent que tenim al planeta. Anem a coses concretes. Començo pel tema del que és ajut internacional. En el tema d'ajut internacional, l'any 2007, hi ha hagut un descens del 9% de l'ajut internacional. Aquest descens s'ha d'incrementar al descens del 2006, que va ser del 5%. Mentre l'ajuda disminueix, aquest any s'han solapat diverses coses, com la pujada per tot el preu dels aliments, el tema dels hidrocarburs, el tema del canvi climàtic i, per darrera part, el tema de la crisi financera. Totes aquestes coses, a qui acaba afectant més és en els més pobres. L'ajuda del 2007 es va donar, en total, és de 95.058 milions d'euros. Això segurament ho tenim a la nota de premsa. Això significa que la disminució del 9% respecte a la crítica, que s'han deixat de donar 10.000 milions d'euros, que és una xifra, com podeu suposar, molt considerable. El més preocupant d'aquesta situació és que la baixada radica en una falta de voluntat política, en una falta en una relaxació del que és l'esforç de l'ajuda, no tant en un tema tècnic o en alguna cosa concreta que es pugui explicar. És més que res una deixadesa, una manca de voluntat dels propis governs. Aquesta tendència a la baixa comença en el 2006, és a dir, no podem buscar l'explicació d'aquesta tendència a la baixa a cap cosa dels que han passat aquest any, ni tan sols a la crisi financera que s'ha tractat al final de l'any. Estem parlant de dades del 2006 i del 2007. Per tant, aquesta història ve d'abans. Tot això, si tot això, a més, si pensem que això que hem deixat d'enviar 10.000 milions d'euros, que els 50.000 milions dels que es va comprometre el G8 ni tan sols ha enviat la totalitat, i ho comparem, perquè no ho podem fer d'una altra manera, amb els 4 bilions d'euros que Estats Units i Europa està destinant a la crisi financera, ens en donem compte de que estem davant d'un tema de voluntat política.
Si tots els països haguéssim donat el 0,7, tots els països de l'OCDE haguéssim donat el 0,7, estaríem al voltant de 140.000 milions d'euros, el que representaria una trentena part del que s'ha destinat a la crisi financera. Ni tan sols estem al 0,7, el que ens parla una vegada més del que és un tema de voluntat política. A més això, i hem d'apuntar, i tinc unes xifres que vaig rebre de la FAO d'ahir, que dels 900 i escaig milions de gent que vivia sota l'indicador de la pobresa en el 2007, mentre passava tot això, hi ha 40 milions més, és a dir, passat del milió de persones que viuen sota el llindar de la pobresa. El 2007, mentre estàvem baixant l'ajuda, 40 milions més han entrat, o sigui, estem passant dels 1.000 milions. Baixa l'ajuda i incrementa les necessitats, la conseqüència és que molta més gent al món pateix. De tota aquesta situació, ni a la cimera del G20 del novembre ni a la conferència sobre finançament de la Doha en surt cap plantejament concret i específic que permeti donar un gir en aquesta pròpia situació. I a més de tot això, hi ha molts països que anuncien retalls en el que és el pressupost de cooperació. Mireu, no hi ha cap país que el pressupost que està fent a cooperació l'ajudi ni a sortir de la crisi ni a millorar la seva situació interna. Per tant, estem parlant de percentatges que són molt petits en els pressupostos dels països i que, per tant, no es pot buscar l'excusa d'una situació interna del país per trencar la voluntat de treballar per un món més just i ignorar el que està passant a fora de les fronteres d'aquests països. A tot això, també veiem que qui acabarà patint tot això i són els propis objectius del mil·lenni. Estem parlant d'uns objectius que considerem objectius de mínims i que, a més, amb l'evolució que estem fent, serà impossible que aconseguim arribar.